feina. Estem convençuts de que amb una gestió prudent i rigorosa podem revertir aquesta situació. Per què? Dues reflexions sobre el deute, perquè se n'ha parlat molt i crec que és important aportar-hi aquesta reflexió. Primer, el deute, el que pensem fer a l'equip d'aquesta candidatura és, si el soci ens dona, ens fa l'honor de poder guanyar les eleccions, el deute, el primer que s'ha de fer és, evidentment, seure amb les entitats bancàries i amb altres finançadors d'aquest deute creixent del club, seure amb ells i amb transparència, explicar la situació i negociar com fer front a un refinançament del deute. I dic amb transparència perquè els bancs, com qualsevol entitat, el que també vol és conèixer la situació del club i els plans del club conforme es van fent, sobretot si ens ha deixat molts diners al club. No pot ser que algunes entitats s'assabentin de vegades pels passadissos o per la premsa de plans que té el club. Si tu tens una relació amb una entitat, aquesta entitat ha de sentir-se també que tu l'informes de les coses. I per tant estem convençuts que podrem fer-ho i per començar tractarem un per un amb totes aquestes entitats per veure com afrontem junts, perquè aquest serà un problema del club i de les entitats, afrontar junts l'extensió dels calendaris de pagament. Per tant, refinançament i tracte molt transparent, honest i de lleial col·laboració amb les entitats per afrontar el deute.